però era neu. Això és el nostre boarding pass. Boarding pass. No? I com podeu comprovar aquí, sortim a la 1:10, a la M3, que estem aquí ja. 1:10 en batem, sortim a la 1:40. Això, esperem d'aquest viatge, esperem 10 graus menys a l'arribar. Hombre, sí, neu, molta neu. 10 graus menys a l'arribar i 15 quilos més de roba a sobre. Sí? Molts nervis? No, estrès més que res. Calor, molta calor, m'estic ofegant. Per mi és com encara una neu. Quan arribi a l'habitació suposo que serà com... Quan ens diguin on dormim, perquè de moment dormim a sota el pont de Yongshopping, saps? Jo espero aprendre molt anglès, no? Principalment, conèixer molta gent nova i no sé, i viure una experiència diferent. Per fi hem arribat a Göteborg i hem tocat les primeres neus. A mi no, Està nevant, com podeu veure. Estem en un hostal mentre no ens troben residència. Estem pujant. Hola, Montse! Hem arribat, nois. Mireu totes les maletes aquí tirades, tio. És el nostre equipatge, Tira, tira. You say it's only a way of living, and I know. Després de passar 2 setmanes en un hostal compartint una habitació minúscula amb 5 persones, per fi ens han donat les claus de les nostres habitacions a la residència d'Erasmus. Això ha afectat molt en el desenvolupament del documental, però ara que ens instal·larem definitivament podrem posar-nos-hi en sèrio. I hope you know that is all that I need to say. Bluebirds and girls, memories are forgotten, dreams I didn't know how much I mean. Vale, quanta gent aviam, mira, Estats Units, deixa'm mirar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 persones. Vale, doncs apunta. Doncs el diagrama davant, ara hauríem de començar a buscar localitzacions, on els volem entrevistar, hauríem de començar a enviar correus a veure si estan d'acord amb que els entrevistem, per tant hauríem de repartir-nos una mica el d'enviar correus i tal, i hauríem de fer algunes cartes model. Llavors com ho posem això? A veure... Què és l'últim que hem posat? If you are interested. Do not hesitate to contact us. Això queda molt bé. Utilitzem els mails que tenim allà i els enviem a tothom. Sí. Al Facebook també podem trobar-ho. Sí, que és igual que si hi ha 15 australians, doncs els 15 i ja el que respongui... I després ja seleccionem. Clar. Bueno, noies, ho envio, Sí, vinga. Ara a veure si ens contesta i ja... So, Jason, how are you? I'm good. Okay, can you talk about you a little bit? Where are you from and your age? Yeah. I'm 24 years old and I'm from the USA. I'm Stefanos, I come from Greece. I'm 26 years old. Me llamo Eduardo Limón, 21 años, de la Ciudad de México. My name is Matthias Bergkvist and I'm Swedish. My name is Yume. I'm from Singapore. Me llamo Andrea y estoy aquí en Yongshopping de intercambio. I'm Tulile Trobela. I'm from South Africa. Vale, anem a veure la informació que hem fet de tots els països. Comencem per Suècia, no? Sí, Suècia. Vale, mira, per exemple, un PIB per càpita molt elevat, índex de desenvolupament humà també en el 8è lloc mundial. No sé, ja, amb el que portem aquí ja hem vist que no us falta de res, No, un nivell de vida superalt, Vale, doncs aviam, anem a veure com estan els altres països, no? Sí. With one word, it would be bad, really bad. I guess we are doing well now. Como todo el mundo sabemos, está muy mal. It's hard to say if it's improving or getting worse. It's good. Overall, it's very good.
You can see the effects of the economic crisis all around the society. You could see the behavior of people changing, the way they talk, the way they do their daily stuff, the way they buy or have fun. Everything is more or less different. Ha subido un poquito el precio del dólar, etcétera, pero como la crisis del 2008 esta prácticamente ni se siente. There are some problems in other areas because we are doing so well economically. We have to import a lot of foreign workers, so there are a lot of immigrants. Yo creo que lo más destacable, tristemente, ahorita es toda la situación que hay con el narco. The thing about Sweden was that we had our financial crisis in the early 90s already, and we had a strong recovery from that. So the systems we had in place for handling the global financial crisis was very good, which meant that we were not very affected by it. El ejemplo de que nosotros estemos aquí, de que mucha gente joven ahora mismo se esté yendo, es el claro ejemplo de que allí no hay, entre comillas, no hay nada que hacer, porque la gente se tiene que ir para empezar a trabajar. We have reasonably low unemployment. People losing their jobs a lot. It's a pretty good system right now. The economic crisis that hit Europe didn't affect us as much. The most important thing that they have cut is the salaries. They have lowered the basic wage. I've never heard of anyone who cannot survive on their salary alone, so I don't think that is a problem. So I suppose that there had been a lot of demonstrations against these measures. Have you been in any of them? The most exaggerated demonstrations happened in Athens so far, outside the parliament, and it's of course a bigger town. There are more people, the crowd usually gets out of control, there are conflicts with the police, and the control gets off. Cuando estaba en España sí que he asistido a bastantes manifestaciones, sobre todo en Zaragoza. Con el movimiento del 15M se hizo una gran movilidad para bajar a la Plaza del Pilar, donde la gente estaba acampada. Entonces muchos de mis compañeros tenían, por decirlo de alguna manera, como un campamento base en el que íbamos turnándonos, íbamos bajando para participar en las asambleas, aunque fuera como oyentes. Y sí que creo que es algo que de verdad puede tener consecuencias, o sea, sí que puede servir para algo. No creo que sea simplemente quejarse por quejarse. Creo que es la manera de demostrar que la gente no está de acuerdo con lo que está pasando actualmente. También nos gustaría saber si en tu país hay mucha desigualdad, económicamente hablando. Hay gente muy pobre, hasta el hombre más rico del mundo. South Africa is a developing country, but there are those who are rich, there are those who are very poor. I think that the Swedish system specifically deals with that we want everyone to have it well, so that the rich people are not very rich and the poor people are not very poor. There are almost no homeless people in Sweden. I've noticed that people seem to be moving out of houses. There's been a lot of foreclosures and people are renting more now. If you don't make a lot of money, you pay less in tax. Hay muchísima corrupción, pero algunas partecitas del dinero llegan a la ciudad para que no sea tan cínico. The Swedish financial minister right now, Anders Borg, is very liked in the country, and he is also something of a financial geek. Like he is not a politician at all. He is a very educated, very skillful financial person, and I think that is very important, to not have politicians in place to do the job of accountants and similar. Bueno, estem aquí avui a June Porter, que és el centre de la ciutat, esperant el bus. Sí, i bueno, com estem veient aquí, gairebé les desigualtats i les diferències entre classes socials ni es perceben. És que no es noten. No es noten. Sí, bueno, ja ho hem vist a les entrevistes, que aquí tenen un nivell de vida molt elevat comparat amb altres països, i la situació aquí és molt diferent. I ja no només la situació, sinó tots tenen problemàtiques diferents, sistemes de fer molt diferents, sistemes polítics. Per exemple, ens ha sorprès que aquí a Suècia, en el lloc dels polítics, no tenen polítics pròpiament dits, sinó que tenen gent experta en la matèria, cosa que nosaltres a Espanya no tenim. Avui estem aquí al campus de la nostra universitat i ara anem a veure la nostra facultat. Aquí veiem el TV Studio de la universitat, que consta d'un plató ben equipat, amb càmeres, focus i atrezzo.
A diferència de la nostra universitat, les classes són més pràctiques i disposem de material de qualitat, que potser podrem utilitzar per a la realització del nostre documental. Bueno, ara entrem a les sales dels ordinadors. Aquesta és l'aula on fem algunes de les classes i n'hi ha 3 més com aquesta. I a part, una sala exclusiva de muntatge on podem posar en pràctica les lliçons que ens ensenyen aquí. La biblioteca té 3 pisos. Sí, té com diferents zones també, així més de relax. I moltes aules d'estudi també, de grup. I hi ha la zona més silenci, que està més allà al fons, apartada. Està molt bé, molt bé. Aquestes càmeres són les que utilitzem per la pràctica? Sí. Jolín, Déu-n'hi-do, Sí, com es nota que aquí inverteixen moltíssim i només veure els recursos ja està tot dit, bàsicament. No sé, en els altres països l'educació tindrà la mateixa importància? Education in Singapore is important, I think, because getting a degree, it's very important getting a job after that, a good job and good pay. I think education is very important, and especially in Sweden, because we're a very small country with not a lot of people, and we cannot compete on the open world market, but we can compete on knowledge. I don't think teachers get paid enough, and it's the backbone of society, education. A nivel de instalaciones y de facilidades de la universidad, no hay color. En la Universidad de España no tenemos casi nada, porque yo creo que no tienen recursos económicos para ponernos ordenadores, para ponernos salas donde hacer las cosas, talleres. We don't even attend classes for many hours. Like in South Africa, we attend from 7 till 4 o'clock. So it's like here in Sweden, they enjoy the benefit of being student. The tax money that we pay is spent on education, and especially to make sure that everyone is involved, that the people who have a tough time in school get a lot of extra attention. In Sweden there is really no public and private school. They're all public-private. I don't know, you cannot really classify them like that. Public schools are more common, but private schools are definitely better. So you get better materials and the classes are smaller. Usually the teachers are better. Children who study from a private, they benefit a lot because they get extra activities. If they cannot get into a public university, they will pay more for one of the private universities we have, or a lot of people actually go overseas. Studying in Greece until the level of bachelor is free. So usually you don't need money, you only need money for your own studies. We have a system called CSN, which basically means that every student in Sweden gets a loan and to afford apartment, food, books, everything you need. And that loan is partial loan. So I think something like 60% you pay back when you are done with school and you start working, and the other half you get sponsored from the government. We get a bursary if you got good grades. Once you get to university, education becomes a bit more expensive, but the government provides tuition grants for Singaporeans, and that makes the amount that we have to pay a lot less. Tengo amigos que al no recibir becas de movilidad no han podido estudiar las carreras que quisieran, entonces tienen que estudiar carreras que no quieren o ponerse a trabajar hasta que ellos consigan dinero para pagárselo por sí mismos. So most of the people who benefit are those who are coming from a rich family because they can afford to pay their university studies. Si vas a una escuela pública tendrías que tener un muy buen promedio para tener una beca. Son pocas las becas. Sometimes you might not even know how much did the bursary offer you because they almost pay for everything. Las becas se han recortado muchísimo y he pasado de tener alguna ayuda económica para empezar la universidad a tener que mantenerme todo por mis padres. When you finish your compulsory school, you can choose between going to the university and looking for a job. Yeah. What's the most chosen option to do? Most of the time people in Singapore choose to study if they can afford it, and if their family situation allows them to, they will really try hard to get into a university. When you come from a poor family, then you finish school, then you stay at home, or whether you
look for some job. The thing with studying is it's hard in Sweden, I think. It's hard to get a good grade. It can be hard even to pass. So you spend as much time if you're a student as if you work. So it's really a commitment. Al final te termina dando más dinero trabajar que estar estudiando, y hay ciertas personas que realmente necesitan el dinero. Hem vist molts països en què les ajudes als estudiants són increïbles, realment, i amb aquesta inversió que fan el govern es nota en la qualitat de l'ensenyament també, no? O sigui, començant per classes, materials, els professors mateixos. Aquesta inversió també el que fa és fomentar que tots els estudiants tinguin motivacions i que després també aquests, després dels seus estudis, continuen treballant en el propi país i puguin tornar a aquesta inversió. Per tant, mai es perd. La clau són la motivació perquè aquests estudiants es formin i a partir d'aquí tothom ja té ganes de culturitzar-se. Doncs avui us ensenyarem els pisos de Raslat, la residència, el barri on vivim, i en aquest cas, això és el típic pis de Raslat, el de la Gemma. La meva cuina. Totalment equipada, com podeu veure, té forn, microones... Està molt bé. Però estan bé. Doncs ara estem a la meva habitació. Com veieu, també té tot el necessari. Aquesta és hi ha 3 models, la gran, la mitjana i la petita, i aquesta és la més petita però que igualment és gran. Sí, n'hi ha de més petites encara. Ara veiem el lavabo, amb dutxa, aquí cadascú té el seu armari, les seves coses. Doncs això és tot el pis i també tenim aquí 2 habitacions més, les meves 2 companyes d'habitació que no estan ara mateix a casa. Doncs ara ja hem vist un dels pisos de la residència i això és la nostra residència per fora i aquest edifici d'aquí que veieu és el Calidoscopi, que és la sala comú. Molt bé, doncs ara anem a entrar al Calidoscopi. I com veieu, aquesta és la nostra sala comuna. I aquí tenim els sofàs, com veieu, amb una tele per veure pel·lis, fer pre-parties. Tenim la taula de ping-pong, també. També tenim un billar, que està molt bé, i després un futbolín i allà hi ha màquina que és així per jugar amb uns discos. Després hi ha un bar allà que obre de tant en quant i per la nit fan festes. Sí, òbviament. Doncs ara anem a veure una mica el barri de Raslat, que és on vivim. Està als afores de la ciutat. Ara estem aquí darrere de casa nostra, dels blocs, i com veieu hi ha zona per jugar a vòlei, tenim un camp de futbol també aquí darrere, hi ha un mini camp d'atletisme per córrer una mica allà al final. Ara estem aquí davant de l'estació d'autobusos on agafem l'autobús per anar a la universitat, al centre, etc. I allà hi tenim el Willys, que és el supermercat on comprem. Això és el CAP, l'hospital del nostre barri, i ara anem a veure també, a veure què tal. Bé, doncs ara ja estem dins del CAP i anem a veure com funciona la sanitat pública aquí a Suècia i així per fer també una comparativa amb els altres països. So healthcare in Sweden is totally free for everyone. It's one of the things we pay for with our taxes. As a Singaporean, you can choose between public or private. No todos tienen derecho al público y no todos tienen el dinero para el privado. There are lots of free hospitals in every town. It's free if you work, and there are also the private ones. Private, of course, you pay more, but even for people who cannot afford private clinics, they get to go public ones, and where they can pay as low as below 15 euros to see the doctor and get some medicine. I mean, you have to queue a bit longer, but it's definitely not like ridiculous. The care is not equally, because those who are attending at a public hospital, they get lesser care compared to those who attend private. A couple of years ago, they introduced public and kind of private healthcare, but the only reason it's private is because the clinics can be private. So if you mind waiting in line or in queue, then you can go to a private one.
Para tener derecho a la sanidad pública, tienes que estar registrado en alguna de estas dos instituciones. Para el ISSSTE necesitas ser trabajador del Estado, literal. Y para el Seguro Social hay dos formas de conseguirlo. Estás trabajando en una empresa privada y la empresa privada te hace una extensión del Seguro Social, o estar relacionado con alguien que ya tenga el Seguro Social. De otra forma, estoy obligado a ir a privado. When you work, part of your taxes go to pay for your health care when you're older. But right now there's a bit of a problem because there's a lot of people getting older and not that many young working people. The government makes sure that every Singaporean, once they start working, they have to save a percentage of their salary that goes into this fund called the MediSave, and which will be used to pay for their sickness or in times when they need it, when they need to see the doctor. So which is the most chosen one, the public or the private one? Public sector, because of financial business. The private one is not better than the public one at all in Sweden. It's only a difference of perception. The only better way, the way that the private one would be better, is because it's shorter lines. Which had been the impact of the economic crisis to the health system? There are big cut salaries in the hospitals. So many of the personnel is not being paid properly or being paid on time. Like my father is a good example of that. Yeah. He's being like 6 months behind. A partir de la crisis yo creo que se ha empeorado mucho porque han empezado a despedir a gente sin control, entonces las listas de espera son más grandes, las colas son gigantes, están empezando a dejar algunos sectores de la población fuera de la sanidad realmente. The government hasn't enough money. There are not adequate supplies in the hospitals, like basic stuff, medicine, and also private hospitals work through the government, because if you go and have an examination, they will get financed by the government. So if the government doesn't pay, this affects everyone in the country. So there are lack of equipment, lack of personnel, lack of will. Problem with public hospital is that you end up not providing a quality care, but you just provide quantity. We also have something called high cost coverage, which means that no one can pay more than about 100 euros a year in medicine. The government wants to make sure that there is no free healthcare in Singapore, because having free healthcare for people would mean that there's overutilization of the healthcare services, and that would mean that some people who actually really need to see the doctor will not get to see the doctor. So in that aspect, I think that it is good, and efficient. Bueno, doncs realment hem vist el que ens havien dit, no? Sí. La sanitat aquí a Suècia va molt bé, els hospitals també. L'únic que hi ha moltes cues, realment això és l'única cosa que tenen a millorar. No, sí. I bueno, com hem vist a tots els altres països, a través de les entrevistes, en tots els països hi consta sanitat pública i privada, però el que realment marca la qualitat de vida d'un país és la pública. I bueno, hem vist com països com Singapur o aquí mateix Suècia tenen uns sistemes sanitaris en quant a públics molt ben muntats, però també perquè hi destinen una quantitat molt gran de diners. Llavors veiem com el nostre realment no està ben muntat i això ens ho fa replantejar, no?, el que hem vist. Anem a fer Skype, no, ara, amb el Miquel? Sí, anem a fer Skype amb el Miquel, a veure què arreglar el tema de la música. L'he dit que es connecti des d'aquesta hora. Miquel? Hola. Miquel, com estàs? Molt bé, vosaltres? Molt bé. Del que et vaig comentar de la música, al final ens ho pots fer? Et va bé? Sí. Ens agradaria que ens fessis com una melodia així que acompanyés una mica tota l'estona, però sobretot en el principi, al final i després a l'inici i final de cada bloc. Sí, sobretot això. Però una cosa molt senzilla, Jo estava pensant en alguna guitarra o un piano. Vale. Piano ens agrada. D'acord, doncs quan tinguem tot el documental exportat, t'ho enviem i així tu pots anar fent proves. Molt bé, fantàstic. Continuem en contacte i ja parlem, vale? Adéu, Miquel, gràcies! Bé, avui estem aquí davant de la discoteca de la universitat, es diu Academien i està portada pels estudiants d'aquí de John Shopping i bueno, ara entrarem i us ensenyarem com es diverteix la gent aquí a Suècia.
la gent a Suècia i ara anem a aprofundir una mica i a veure què passa en els altres països. Bueno, lo bueno de vivir en una ciudad tan grande es que puedes hacer lo que se te dé la gana a la hora que quieras. Nos podemos ir al cine bastante barato, terminamos de ir al cine, nos vamos a un bar, después del bar vamos a comer, volvemos a otro bar. Kids my age, we just go out to the bars drinking. Number one is coffee with friends, the major one. Pues salir a dar una vuelta con mis amigos, ir a tomar algo, de cañas. All we can do is eat and shop, and there's really a lot of shopping and a lot of food everywhere in Singapore. We usually stay at home. Those who can afford, they can go out with their friends, hang out and watch some movies. I like going to the movies, playing football with friends or basketball, it depends. I play badminton and basketball. I know that in Sweden, hockey and soccer are the biggest sports by far. For students, most of us join like either a music team, like a choir or band, or sports teams where they train together and then they have like competitions a few times a year. Por la noche pues de discotecas y así, y algo de deporte, excursiones. ¿Quieres ir a clases de salsa un domingo a las 11 de la noche? Las encuentras. Stay at home or go to church. And do you consider that going out, going to the cinema and alcohol price is expensive here in Sweden? The prices for the cinema is pretty expensive, but you can afford it. You can go to the movies, which is quite expensive now. Pay about $8, even $10 to get in. Before the crisis, the cinema ticket would be like around 8 to 9 euros. But now with the crisis there are offers. You can get the price of 8-7 euros for 2 persons. No vamos al cine porque es muy caro. Ir de cañas es un concepto que aquí no se tiene porque pagas 7 euros por una cerveza, entonces es imposible irte con tus amigos sin más a tomarte un par de cervezas y ya está. If you go out, you have to spend some money, so we don't have money. We just stay at home. Well, going out is expensive because the price to enter is always very high, and the drinks in the club are also very expensive. But I don't know, people still do it. Alcohol in Sweden is considered expensive, but in Singapore it's even more expensive. Or you can go to the bar, the club. Sometimes there'll be an entrance fee of $10. Es muy barato salir de fiesta, es muy barato salir a un bar y tomar 2 cervezas, lo que sea. There's a really high tobacco, alcohol tax in Sweden. Hay una diferencia abismal. Es que no, ninguna cosa es más barata aquí que podría ser en España. Con lo que allá me compro una cerveza, aquí me compro un octavo de cerveza. Sí que és veritat que aquí la cervesa és molt cara, però com hem pogut veure a les entrevistes, la gent ha reduït molt més en l'oferta cultural que no en el sortir de festa. Arribats al final de l'Erasmus, hem volgut reunir a tots els participants del documental un últim cop per agrair-los la seva ajuda i col·laboració. Els hem preparat un sopar amb plats típics catalans per així poder-nos despedir d'ells com es mereixen. We want to thank you all for your participation in our documentary, and you were really important. Yeah. If not, we don't have documentary, at least. We have fun. It was fun. Al reunir-los, hem pogut tornar a intercanviar opinions i experiències que ens ajudaran a acabar d'extreure les conclusions finals. Okay guys, we are going to do a grupal photograph. Thank you. Of course it has. Nos vemos al rato, pues. Al rato va a See you. Good luck. Thank you, Misty. Bye.
bé, doncs fins aquí arriba el nostre Erasmus i el documental. Doncs sí, realment hem conegut a moltíssima gent i a partir de les entrevistes doncs, hem pogut extreure unes bones conclusions sobre la crisi. Com hem vist, per exemple, la sanitat i l'educació, que en comparació aquí amb altres països, la nostra... Sí, la nostra realment no, i precisament aquí a Suècia, per exemple, i a Singapur, l'educació i la sanitat són les grans prioritats del país. Realment, doncs, a partir de les entrevistes no hem entrevistat a gent d'Àfrica, dels Estats Units, de Grècia, de Singapur, d'Àsia, i realment veiem que hi ha moltes desigualtats, que hi ha països que realment la societat està molt més avançada, tenen molts més diners per tot, i n'hi ha d'altres que la gent és molt pobra, hi ha molta misèria, i això és una cosa que ho hem vist clarament. Sí, es veu molt reflexat també en el seu ritme de vida, en com viuen el seu dia a dia. Sí, veiem com també el govern dels diferents països que estan en crisi, les mesures que estan prenent no estan funcionant. No, al contrari, vull dir, creiem que les mesures més aviat ens aporten més problemes que no pas solucions. Per tant, el que hauríem de fer també ara és aprendre una mica de tots els sistemes que hem vist i comparat i veure realment en què podem millorar per poder-nos en sortir. El que està clar és que fins que el nostre govern no posi les prioritats en ordre no sortirem de la crisi.